Durant aquesta segona quinzena del mes de desembre, l'Ajuntament de Banyoles ha acabat la senyalització d'un nou tram de carril bici que contribueix a incrementar la xarxa ciclable de la ciutat. El que s'ha fet ha estat pintar de color vermell un carril que dona la volta, per la part exterior, a la rotonda dels Països Catalans, just a l'entrada sud de la ciutat. L'actuació forma part del pla director de la bicicleta i suposa una inversió de 25.000 euros que han anat a càrrec de l'empresa Bonpreu com a millora de mobilitat lligada a les obres d'ampliació del supermercat Esclat que s'han estat fent a la zona, tal i com estableix la normativa catalana. El nou carril bici se situa en una zona estratègica i molt concorreguda, ja que a més de ser una de les entrades de la ciutat, és on conflueixen tres grans artèries viàries com l'Avinguda de la Farga, el Passeig Mossèn Lluís Constans i l'Avinguda Països Catalans. Des de la seva posada en marxa, aquest nou tram ha generat reaccions diverses entre els ciutadans i algunes veus crítiques que posen en dubte la seguretat dels usuaris del carril bici en aquest espai tan transitat per vehicles. L'alcalde Miquel Noguer assegura que es tracta d'una decisió estrictament tècnica, consensuada amb la policia local, que segueix el mateix model que ja es va aplicar a la plaça de Sant Pere i que s'han col·locat pilones per protegir els ciclistes als trams més delicats. Aquest és un disseny exclusivament tècnic, és una qüestió de política. Nosaltres el que hem fet és que si tècnicament la policia i els tècnics veuen que aquí ha de ser i s'ha de protegir, allò s'ha protegit de dues maneres, s'ha protegit el ciclista, i per tant xarxa ciclable, i s'ha protegit el ciclista, i alhora en el conductor de vehicle se li diu, escolta, aquí ha d'anar més al tant i més a poc a poc. Amb aquesta actuació es dona continuïtat al tram de carril bici que connecta el Passeig Mossèn Lluís Constans amb l'Avinguda de la Farga i es facilita també la connexió amb Mata. A la vegada i en virtut de les converses amb les AFA de les escoles de la zona com Camins o Pla de l'Ametller, aquesta vol ser una alternativa més als camins escolars existents.